Poble, bona tarda. Quan la meva mare, que era manya, d'Osca, de Plasencia del Monte, un petit poble, per tant jo porto sang manya i amb molta honra. Quan la meva mare va venir aquí cap allà als 50, 51, quan tenia 14 anys, pobreta, no tenia ni idea de parlar català, va venir a servir. El primer que li van dir a la primera casa on va anar va ser: nena, aquí es parla català, que això és Catalunya. Evidentment, al cap de 15 dies ja parlava català, perquè el català és un idioma molt fàcil d'aprendre, si vols. Bé, la meva mare, fa 4 anys va morir, i era catalana. Catalana de les de debò. Perquè català és el qui vol ser català, el que té el sentiment i el seny com a català. Parlis o no, però el que vol ser català normalment, parla català. La nostra parla és molt maca. No és com ara, que quan vas a algun puesto et diuen: no, me puedes hablar en catalán, sí, ja lo entiendo. Portem 40 anys aquí. Mireu com ha canviat això. A l'escola, quan era petit, al recreu, em fotien dues pallisses vaig rebre. 2 pallisses per parlar castellà. Perdó, per parlar català. Això a l'escola amb 11 anyets. Perquè després diguin que el castellà no va ser mai imposat. Jo, 2 pallisses del mestre, el Vidal. Vidal, de Castellbisbal. Mestre de Castellbisbal. Bé. Per què dic això? Perquè avui surts al pati de l'escola i la gran majoria de canalla parlen castellà. Ha canviat. No sé si és bo o és dolent. Jo diria que no és gaire bo, però estem perdent l'idioma i això a nosaltres ens farà mal. Perquè si el jovent és el que té que aguantar l'idioma i no tenen la parla com el català com a primera parla, companys, anem malament. Alguna cosa hem de fer, però no obligat, com han fet tota la història els espanyols, no, castellans, no. Que sigui voluntari, que tingui el català, sigui algo més, perquè la parla catalana és algo més que la parla castellana. És la meva parla, la que jo estimo. Val? És una petita reflexió perquè veieu el canvi que ha passat de l'any 50 cap aquí, que l'any 50 us recordo que vivia Franco fins al 74, Franco, però guaita, tothom parlava el català al carrer. Tothom parlava català al carrer. Ara és al revés. Ara ni Déu parla el català al revés. Poble, visca Catalunya.